Estimats amics i amigues, com ja sabeu, sóc la dona estàtica, representant anònima del món de l'art. Aquesta vegada tinc el plaer de presentar-vos la 114a mostra dels treballs d'alumnes de dibuix, pintura i ceràmica de la nostra Escola d'Art Escultor Beltrán, que, com no, és pública i de qualitat. Any darrere d'any ens demostren per què la nostra ciutat gaudeix d'un nombrós grup d'artistes. Hem d'estar molt orgullosos de la nostra escola, doncs, som un punt de referència cultural en la seua vessant de les arts plàstiques. Els 114 anys de la nostra escola ens fa sentir grans. Per ella han passat milers de xiquets, dones, homes i nombrosos professors de prestigi que han fet possible veure el món des d'un altre punt de vista, la dels artistes que al llarg del temps s'han format en aquestes aules. Bé, enhorabona a tots i fins la 115a mostra. Ens vam conèixer un dimecres fent cua al cine Arcadín i ens ha costat, Déu i ajuda, arribar fins aquí. Li vaig oferir un caramelo un vespre de Sant Madí i ens ha costat, Déu i ajuda, arribar fins aquí. Una amiga, molt amiga, venia massa sovint i ens ha costat, Déu i ajuda, arribar fins aquí. Vols venir? Vaig preguntar-li a conèixer els meus padrins. Ens ha costat, Déu i ajuda, arribar fins aquí. I ara ella porta els nens al col·le i jo faig els plats de la nit. Ens ha costat, Déu i ajuda, arribar fins aquí. Jo alimento els periquitos, ella rega el jardí i ens ha costat, Déu i ajuda, arribar fins aquí. Jo sempre compro manxego, malgrat ella és més d'abril, i ens ha costat, Déu i ajuda, arribar fins aquí. Jo sóc un fan de l'Astèrix i ella té tots els tintins. Ens ha costat, Déu i ajuda, arribar fins aquí.
seu nòvio de París, que ens ha costat Déu i ajuda a arribar fins aquí. Jo sóc de ballar la conga, ella és de canta més pel twist. Ens ha costat Déu i ajuda a arribar fins aquí. Jo dic, ets un ron amb cola, i ella vol carta de vins. I ens ha costat Déu i ajuda a arribar Bueno, ja estem així treballant. Conforme diu la targeteta, 114 exposició. Això ho ha ficat Pere. No sabem si és veritat, però queda bé. A veure, no sabem si és veritat perquè no sabem si 114 de l'escola s'ha fet exposició, però per almenys la gent es pregunta, 114? Doncs sí, l'escola té 114 anys. I això és bo que la gent ho sàpiga. L'Ajuntament està mantenint aquesta escola durant 114. Si no és que Pere tu carrebantal i queda 115. Ara, no sé si en números romans ho entendrà tot el món. Ja tindrem que canviar perquè la luxe ja... Bueno, pues tenim l'exposició de final de curs. Un curs que, com tots sabem, ha sigut un poc problemàtic. La baixa del mestre Conrado, la baixa del mestre Manolo, el canvi de forn, tenim un forn vell, ara tenim un forn nou, qüestions administratives que sempre estem peleant en l'internet per treure més diners, però bueno, tot i que aquests problemes van solventant-se, ha sigut un curs difícil, però assisten, els artistes són capaços de remuntar el vol i mostrar el que hem fet de bo tot el curs, que així ho tenim, en les parets i en les peanes. Simplement, per això, agrair el treball que heu fet al llarg del curs, els alumnes, en el muntatge també, que ho està treballant tant en l'escola com en el muntatge, professorat per supost, i a l'Ajuntament, que és el que li dona suport a això, que 114, a veure si per l'altre fem 114 més. Gràcies i hasta l'any. I ara la regidora de Cultura. Bé, un any més l'exposició
l'exposició de les exposicions de l'any així a Sueca. Bona vesprada. Jo 114, jo estava pensant bé que jo és la setena que vinc. I és la setena i vinc en la mateixa il·lusió i en el mateix gust i plaer que el primer any. Per què? Perquè no n'hi ha dos iguals mai. Encara que vosaltres us coneguem ja, vosaltres aneu creixent interiorment tots els anys un poquet i la vostra obra també creix en qualitat. Per això donar-vos a cada un de vosaltres l'enhorabona i continuem així. I els anys que trobem. Cada un els anys que trobem. Bé. Jo dic una cosa més. Venia pensant que hi ha persones, tots són necessaris en la societat, però hi ha persones que són més passives. Hi ha persones que són capaços de sentar-se en una taula, veure passar tot el que passa a la societat pel seu voltant i no aportar res a la societat. Són necessaris. Aquestes persones són necessàries. Però vosaltres esteu en l'altra part. Vosaltres sou les persones que aporteu qualitat a una societat. Vosaltres sou de les que feu activa una societat i la feu il·lusionant. Per això, encoratjar-vos perquè continueu, que no se senteu mai, que continueu treballant, que continueu creant, perquè gràcies a vosaltres Sueca és rica. Ànim i enhorabona a tots. Senyora alcalde, Salvador Campillo donarà a inaugurar l'exposició. Que va apuntar bé, El diumenge vaig llegir en un poquet d'estupor un reportatge que feien un diari valencià. Feien una tertúlia els valencians en el periodista. I el més bonic que tenen de Sueca que era una porqueria, vamos. No sé si llegiu algú, us jugareu en 3 planes a color, que Sueca era això, que Sueca era allò, que Sueca era bella, que Sueca era feliç, que Sueca era no sé quantos. Jo em vaig quedar, però bé, aquesta és l'opinió d'ells, allà ells. Suecans, suecans, que no eren capaços de transportar el nostre ideal de presència en la comarca, que Sueca era la capital de la Ribera Baixa, però que no exercia com a tal. Bueno, una sèrie de sandeces, perquè no es podia d'altra manera, que m'indignaren. Per què dic això? Pues perquè potser Sueca no exercís com a capital de la comarca, però que el que sí que estic segur és que és la capital de la comunitat valenciana, de la cultura i de l'art. De tota classe d'art. De pintura, de música, d'escultura, de literatura, de tot. A veure qui mos guanya a nosaltres. A veure qui mos guanya a nosaltres en art. Perquè lo bonico no està en l'ofici, lo bonico està, com ha dit el nostre regidor, en l'interior. I interior com el nostre hi ha pocs en la comunitat valenciana. Perdoneu un poquet si m'ha calabat un poc, però de veritat que si llegireu aquest reportatge, venia el diumenge passat. S'indignaríeu també de veure persones suecanes com opinen del nostre poble. El nostre poble serà el que serà. Serà lleig, serà vell, serà el que serà, però és nostre i el tenim que voler i el tenim que defendre. I ara donen per inaugurar l'exposició. Moment. A les fotos.